d'un festival que jo crec que podem considerar pràcticament consolidat després de que arribem a la seva tercera edició, sempre amb un gran èxit en quant a participació, amb un gran èxit de gent i amb unes característiques especials que crec que com a alcalde doncs convé posar-les sobre la taula. Aquest Escriure vides és un tema molt ampli. La literatura, d'una manera molt general, es proposa escriure històries, escriure històries que normalment són vertebrades per vides, i aquestes vides, per tant, podríem dir que són tota la literatura. El que passa que aquí les vides que volem tractar són vides que tenen un element important documental, és a dir, les vides en principi que seran a la base d'aquest mot són vides que han existit d'una o altra manera, que es poden documentar d'una o altra manera i que, per tant, ja limiten aquest ventall amplíssim temàtic que seria només escriure vides, perquè podria ser escriure només personatges, i amb això ja està, eh? Ja podríem estar parlant de com s'escriu, com es fa i s'arriba a fer la bona literatura, però aquí hem restringit una mica més, sobretot a l'hora de presentar un mot que al mateix temps que és un mot que ens ha de servir per parlar de literatura, per llegir autors que coneixem i d'altres que potser encara no coneixem, és un mot que també ens permet de reunir tota una sèrie de veus i tota una sèrie d'escriptures que tenen un element comú. Tant a Girona com a Olot hem pensat en tota una sèrie d'escriptors i escriptores que es caracteritzen per escriure vides. Esmentar que la primera de les converses, que es farà a Girona el dia 7 d'abril, que es titula Escriure vides i que es planteja com una mena de work in progress, és una conversa entre dos escriptors importants, joves, catalans, que són en Jordi Puntí i l'Albert Forns, que són dues persones que justament en aquests moments estan escrivint dues novel·les que encara no han acabat i que les estan plantejant des d'aquesta perspectiva de construir vides des del no-res, però des d'un no-res documental, que després vindrà seguit per converses que hem titulat, per exemple, Escriure el jo, amb un personatge com l'Amélie Nothomb, aquesta escriptora francesa que s'escriu a ella mateixa i que, de fet, té una doble biografia, la que seria la biografia real i la que és la seva biografia com a escriptora, i el que fa aquest personatge és confondre'ns absolutament en relació amb el que és ella com a Amélie Nothomb, escriptora, o ella com aquest personatge que ni tan sols es diu Amélie i que es presenta com un ésser literari davant de nosaltres. Hi ha molta novel·la, hi ha molt d'assaig aquí també, però també hi ha la novel·la gràfica per primera vegada. Per tant, les vides dibuixades no només són vides a través de la narrativa, són vides també a través d'un tipus de narrativa que a més en aquests moments és molt important, que arriba a molts públics i que també incloem en el mot aquí a partir de la conversa entre en Lluís Juste de Nin, que acaba d'escriure i de dibuixar una obra sobre la seva família, sobre la seva família, els Nin ja l'havia feta ara, és concretament sobre el personatge d'Andreu Nin. I ell en parlarà, en aquest cas, amb un escriptor i un dibuixant que s'han posat d'acord per treure dels llims un personatge tan curiós com en Francesc Pujols, en aquest cas relativament conegut i, per tant, tota una aventura des del punt de vista de la relació o de la recepció que pugui tenir per part del públic. Parlarem de vides falses, parlarem de vides rebels, en aquest cas, deixeu-me també fer un esment a la presència de John Banville, l'autor del Mar. Molta gent el coneixem com l'escriptor que va escriure aquella novel·la fantàstica que es diu El Mar.
aquí ens interessa sobretot per parlar d'uns personatges fonamentalment científics, Kepler, Copèrnic, etc., que durant molt de temps han ocupat l'escriptura d'un personatge com John Banville. El vermut de Girona aquesta vegada serà sobre Picasso, escriure Picasso. Això és una cosa curiosa perquè a vegades costa de veure, no? Però comences a dir, ai, com pot ser que hi hagi tantes novel·les escrites sobre aquest personatge, no? Què té aquest personatge i què vol explicar la gent, els escriptors i escriptores que parlen de Picasso. Bé, ja sabeu que el format del vermut és un format molt lleuger, molt variat, molt interessant, que a més serveix per donar a conèixer les obres dels diferents escriptors i, per tant, tractarem aquest tema. Farem una cosa que és curiosa perquè serà una sessió dedicada a escriure pares i escriure mares, perquè també us en faríeu creus de la quantitat de literatura que hi ha, i sobretot en aquests moments, sobre l'escriptura del pare o de la mare, que vol dir l'escriptura del propi escriptor, per tant, literatura autobiogràfica que passa per uns materials biogràfics i novel·lats. Aquí ens trobem, a més, des del punt de vista del gènere, amb aquest gènere que és la fiction, eh? Per una vegada hi ha el fet, per una banda hi ha el fet, per l'altra banda hi ha la ficció, hi ha la literatura autobiogràfica, la utilització dels papers autobiogràfics, dels papers personals, i al mateix temps el material de què es fa la literatura, que fonamentalment és la memòria. I aquí, fixeu-vos, tenim uns escriure pares i uns escriure mares. Els escriure pares posarem en una mateixa taula i, per tant, en una mateixa conversa personatges tan diferents des del punt de vista de la pròpia escriptura com Luis Landero, Vicenç Villatoro o José Antonio Garriga Vela. I escriure mares, ens trobarem amb mares també tan diverses com les que escriuen Imma Monzó o Najat El Hajmi o Steffi Kremser. Olot té la mateixa estructura que Girona, el mot, i per tant la primera intervenció, la primera conversa, la Cristina Massanés és una periodista també de casa nostra, va escriure fa uns quants anys ja un assaig, novel·la, una literatura que recorda molt la literatura de Sebald, a mig camí entre la realitat i la ficció. En aquell cas va agafar un personatge mig realitat i mig ficció, com era la Lídia de Cadaqués, i la va convertir en una obra que a mi concretament em va agradar moltíssim, i ara n'ha escrit una altra fa molt poc sobre Germaine Gargallo, una de les muses, una de les models de Picasso. Vides obsessives. Vides obsessives que serà una conversa entre un escriptor de Costa Rica molt jove que ha començat a publicar Anagrama i que és autor, entre altres coses, d'una novel·la que es titula Coronel Làgrimes. És una síntesi d'aquesta idea d'escriure vides que us he explicat. I és una síntesi, a més, feta des de la perspectiva d'una prosa molt interessant, una prosa poètica que construeix un personatge que esdevé mític, i per parlar-ne i per parlar de què significa aquest personatge, perquè és un personatge que es construeix sobre la figura d'un matemàtic que, a més, té una visió del món i de la història que vol ser completa, que hi ha elements burgians, etc.
Per parlar-ne hem convidat Juan Antonio Masoliver Ròdenas, que és un dels periodistes literaris importants, un degà de la crítica literària. Després parlarem també d'escriure maquis. En aquest cas serà una conversa entre l'Alicia Jiménez Bartlett, que és autora d'una novel·la que busca reconstruir la figura d'una maqui molt especial. Aquesta conversa no pretén fer una mirada històrica sobre el fenomen, o històrica o política sobre el fenomen dels maquis, sinó precisament analitzar com s'aborda aquesta figura en aquest context dels maquis. I per això la conversa la farà amb Martí Domínguez, que acaba de treure una novel·la sobre els maquis, el maestrat, i en aquest sentit entre ells dos comparteixen la intenció o l'interès pels maquis i a més el lloc geogràfic on situen aquest interès. Escriure dones silencioses. Aquesta seria una altra de les sessions que farem aquí a Olot. Dones silencioses. És el títol, la dona silenciosa, d'una de les novel·les de la Mònica Esgustavà, que justament aquesta idea de la dona silenciosa, la dona que no parla, la dona que amaga, la dona que finalment es fa parlar, és el tema que comparteix amb La mujer loca, de Juan José Millás. Vides estroncades. Vides estroncades, aquí tenim un escriptor francès important, David Fuenquinos. És un escriptor que a mi particularment m'agrada moltíssim una seva biografia sobre John Lennon, que es titula Lennon, però que és una biografia novel·lada, en tant que qui parla és el propi personatge i, per tant, la construcció de la veu d'aquest personatge. Però aquí, Olot, Fuenquinos, que a més és autor i molt conegut de si 13 novel·les, vindrà a parlar de la seva última novel·la, fonamentalment, que es titula Charlotte. Escriure impostors. Aquest és un dels plats forts d'aquest mot. A veure, no perquè siguin dos escriptors, són dos escriptors molt importants, són dos escriptors de referència, però són dos escriptors també molt coneguts. Però el que és interessantíssim és veure com Javier Cercas, El impostor, i Maria Barbal, En la pell de l'altre, agafen un mateix personatge, Enric Marco, com a fonament de les seves dues novel·les. I això ningú, o molt poca gent, o molt poca gent de la crítica n'ha fet cas. És a dir, segurament, i això ho va dir la Maria Barbal quan vàrem parlar amb ella, és la conversa que en Javier Cercas i la Maria Barbal haurien d'haver tingut fa uns quants mesos i segurament a la premsa, perquè clar, no és cap casualitat que tots dos agafin aquest personatge, que tots dos el converteixin en novel·la, que tots dos el literaturitzin i que, sobretot, els resultats siguin tan diferents. Per tant, aquesta conversa és una conversa, jo penso que, important també des del punt de vista de la crítica literària i també un repte. Escriure bèsties. Escriure bèsties és un títol que ens permet de presentar la conversa entre l'escriptor de Moçambic, Mia Couto,
autor, entre d'altres coses, d'un llibre que ara s'acaba de traduir al català, que és La confessió de la lleona. Per tant, escriure bèsties fa una picada d'ullet el fet que existeix una literatura que focalitza les vides a través dels animals, i que és una literatura molt interessant, però en aquest cas, com passa en tot aquest tipus de literatura, la focalització de l'animal pretén, bàsicament, mostrar o construir la condició humana. I aquest vermut que tenim a Olot és una, des del meu punt de vista, és una perla, perquè de la mateixa manera que Picasso és objecte de molta literatura, també ho és el nostre Jacint Verdaguer. I ara direu, oh, Jacint Verdaguer el mot, sí. Jacint Verdaguer el mot perquè és una de les figures de la cultura catalana que més literatura ha generat. Però és que, si us fixeu en la gent que vindrà a parlar de la literatura que ells mateixos han creat sobre Verdaguer, és clar, Narcís Comadira, Enric Casasses, Miquel de Palol, Andreu Carranza. Però és que aquest mot, qui el coordinarà i qui li donarà forma serà Xavier Albertí, el director de teatre que, juntament amb Narcís Comadira, varen escriure una obra de teatre que es titula El cel, sobre Verdaguer. Com que aquest any Olot tanca el festival, farem un espectacle de final de festa, que és un espectacle que també té sempre relació amb el tema, i serà la presentació amb una mena de recital del llibre que se'n diu Jo no hi era, però me'n recordo, que és una biografia especial d'en Quico Pi de la Serra. Vindrà ell, vindrà el seu editor, i vindrà també en Julià Guillamont, que ens faran, bueno, serà una barreja de gèneres, diguéssim, no? Però em sembla que serà molt interessant.